L'Adrià Serrat és un jove de Poboleda que sent autèntica passió pels gegants. Avui ens ha obert les portes de casa seva per ensenyar-nos els seus gegants i explicar-nos la seva història. Com va començar la teva afició pels gegants? Quan era molt petit, amb 2 o 3 anys, que vaig començar a veure els gegants que hi havia aquí a la trobada de gegants de Poboleda, que es feia cada any antigament, i em feien una mica de por, però més endavant vaig anar familiaritzant-me més amb els gegants, sobretot a Reus, amb el seguici de Sant Pere i Misericòrdia, quan baixava amb els meus pares a veure'l, i a poc em va anar captivant més aquest món, va anar augmentant la meva afició, i vam començar anant amb trobades dels pobles del costat, a les festes majors, a veure gegants, ni que sigués una vegada al mes, i a poc l'afició va anar més. Van regalar una gegantona i a partir de llavors no he parat. Què ens pots dir de la teva geganta? Doncs bé, la primera geganta que vaig tindre és la rateta, que representa un ninot de peluix que tenia quan era petit. Després, com que ja em vaig anar fent gran i ja no podia portar-la, en van fer un altre, que és el Martí del Mallol, que és el gegant amb el que surt ara el grup de gegants Terra Nostra. I, per últim, també tenim la Giganta, que és una geganta que ens van regalar des de Costa Rica, la Mascarada de los Chapetones. Quan vas començar a recopilar fotografies i informació per l'arxiu? De forma més o menys seriosa i ja professional i mirant cap al futur com a projecte a seguir, cap a finals del 2006. Què és el grup de gegants Terra Nostra? Doncs el grup de gegants Terra Nostra bàsicament soc jo, acompanyat sempre pels meus pares i la núvia.